Hola, em dic Margalida i soc professora de clàssiques a l'IES Cristòfol Ferrer. Us parlaré del cap d'any a l'antiga Roma i ja veureu que hi ha tradicions que perduren. Des de la reforma del calendari de Numa Pompili, l'any comença el mes de gener, més que rep el nom del déu romà Janus, el de doble rostre. És el déu de les entrades, per això se'l representa amb un bastó a la mà dreta i una clau a l'esquerra, talment un porter. Un bastó per foragitar els visitants no desitjats i una clau per obrir. És l'encarregat d'acomiadar l'any que s'acaba i de rebre el que comença. La fi de l'any i el principi del següent són entesos com una mort i un renaixement simbòlics. Per aquestes dates, els romans feien a casa, també al nostre pessebre, unes representacions amb els déus de la llar que eren guarnits de verd i amb candeles per tal de recordar i evocar els avantpassats difunts. En la festa i en la disbauxa buscaven el desig de supervivència i trobaven la seguretat. S'atipaven de menjar i beure, es disfressaven en l'esperança que el cicle de la vida tornés a néixer. Per cap d'any oferien a Janus un pastís de cereals i farina embolicada amb sal. Els familiars intercanviaven regals, dàtils, figues i mel en gerra transparent per tenir un any ben dolç. Els dàtils eren cars i simbolitzaven la riquesa i el prestigi. Les figues, la continuïtat, la seguretat i la supervivència, així com l'amor i el sexe. La mel, la salut i la prosperitat. També es regalaven monedes, que n'és de dolç el diner. Aquests regals rebien el nom d'estrenae. Temps fa que els nostres pobles, l'escombriaire, el carter o el sereno, felicitaven l'any nou amb un redolí, amb què demanaven l'estrena, més coneguda com a guinaldo, i rebien una propina de bon auguri. Els romans estrenaven l'any lligant dels treballs que havien de fer. No fos cas que la mandra els dominés. El dia primer de l'any no era festiu. Començaven l'any estrenant el seu ofici. Ja se sap, qui treballa per cap d'any, treballa tot l'any. No s'enviaven missatges de mòbil, com nosaltres, però també es felicitaven l'any nou, tal com ho testimonia una tauleta de fusta trobada a Windolanda. Per acabar, us desitjo un feliç i pròsper any nou en llatí. Annum novum faustum felicem vobis precor.